als estudis de la televisió de Piera amb una entrevista, la veritat que una entrevista molt interessant i que no us podeu perdre detall perquè ell any rere any prepara aquest acte, aquesta activitat a la Vila de Piera amb molta il·lusió. És música, música culta, música que ell ho transmet i li agrada d'allò més bé. Els tenim al plató Antoni Besses, compositor i músic. Què tal, com anem? Hola, què tal? Molt bé, gràcies. El veig molt relaxat. Això a mi em transmet molta tranquil·litat. La vida és important saber-se relaxar, no? Perquè la vida ja és prou complexa i si no ens relaxem malament. Ja prou hem patit aquest any 2020 amb el tema Covid, que ara també toca, ara que la cosa, entre cometes, comença a estar una mica més... La cosa millora. Millora. Mica, mica. Millora, doncs... Esperem que millori del tot, no? Aquest cap de setmana que ve tindrem el 8è curs, concurs internacional de piano Antoni Besses. Any rere any vostè ho prepara amb molta il·lusió. Expliquem una mica a l'audiència de la comarca de l'Anoia de què va aquest concurs. Expliquem-ho. Bueno, aquest és un concurs de piano i música de càmera, però bàsicament el protagonisme és piano. Aquesta és la 8ª edició, és un concurs internacional. És un concurs en el qual els alumnes que s'inscriuen l'últim dia toquen 20 minuts cadascú i el millor s'emporta el premi. I el premi doncs, consisteix en la devolució de la matrícula i també l'organització de dos concerts doncs, durant l'any, de dos concerts pel intèrpret guanyador. Aquesta és la 8ª edició, és la quarta que faig aquí a Piera, perquè fa 4 anys que jo em vaig instal·lar d'aquí i llavors la primera edició aquí va ser la 5ª, ara és la 8ª, per tant és la quarta vegada consecutiva que es fa a Piera. Normalment ho feia el mes d'abril-maig, però l'any passat, amb el tema de la pandèmia, ho vam passar a setembre, i ara, doncs, de moment, les edicions es faran al setembre. Portal de Barcelona, perquè vostè abans vivia a Barcelona, Portal de Barcelona a Piera, això va ser molt senzill, però la intensitat del curs-concurs és la mateixa, no? La intensitat, la il·lusió de que el concurs tiri endavant. Bueno, senzill no va ser gaire, perquè, perquè trobar una seu, vaig tenir sort de trobar aquí, de conèixer la Rosa Escolar, doncs, que és la directora de l'aula municipal, on hi ha l'Auditori Cala Mestre, i és un lloc ideal. Doncs, Vostè ho considera ideal? Per què? Perquè és una escola molt ben concebuda, o sigui, l'Ajuntament ho va fer molt bé, o sigui, hi ha molts pobles més grans que Piera que no tenen unes instal·lacions d'aquestes característiques, tenen un auditori que sona molt bé i que està molt bé, per tant és un lloc molt bo per fer esdeveniments d'aquest tipus, no? En aquest cas aquest curs-concurs internacional. És el 17 de setembre a les 8 del vespre, expliquem una mica com anirà el... El 17 de setembre jo l'inauguro amb un recital que faig a les 8, sembla que haurà de començar a les 8:30 per coses de logística, però bueno, si ja no es pot avisar ara, si les persones arriben a les 8 s'hauran d'esperar mitja horeta. És el concert inaugural, com acabo de dir, i l'endemà al matí, el dissabte i fins a la nit, ja serà un dia molt ple, són 10 hores de curs que ho he de fer, sí, perquè hi ha 6 inscrits, i gent que ve d'Andalusia i de València, sí. Hi ha 6 inscrits, jo a cadascú els faig 2 classes d'una hora i quart a cadascú. Per tant, el curs comença el dissabte al matí d'hora i acaba el diumenge a les 2. Perquè a la tarda, el diumenge a les 4, amb un jurat constituït pel meu col·lega el Gennady Jovenko, que és un gran pianista rus, i la Maria Dolors Martín, que és una gran pianista terrassenca, doncs constituirem el jurat i el concurs doncs, tindrà lloc a les 4 de la tarda del diumenge. Venen músics, alumnes, acaba de dir, d'Andalusia i d'arreu d'Espanya, però aquests alumnes ja tenen un cert nivell de música. Què se'ls ensenya? Perquè vostè acaba de dir que tindran una classe d'una hora i quart. Què se'ls acaba d'ensenyar? Sí, evidentment, com vostè acaba de dir, els alumnes no són principiants, perquè es tracta d'un concurs doncs, que té dues categories, júnior i superior. En aquest cas, només hi han inscrits a la superior. Això vol dir que tots els alumnes o han d'haver acabat el conservatori superior o estan acabant, o sigui, no són iniciats. El que jo ensenyo, bueno, doncs, l'art de la interpretació i del treball del piano que no té fi,
doncs, parlar dels estils, parlar doncs, de les obres que presenten, i sempre hi ha temes musicals i tècnics a abordar, sempre, això és inacabable. Sí, han d'anar millorant dia a dia. Sí, sí, esclar, com amb tota la vida. El jurat, també m'ha parlat del jurat, sí. És un jurat de luxe. És un jurat de luxe. Vostè creu que és el millor que podem tenir en aquest curs concurs? Bueno, és un concurs internacional, per tant jo estic obligat a que hi hagi algun estranger, en aquest cas és el Gerard Jovenco, i evidentment el jurat ha de tenir una talla alta, perquè és un dels aspectes primordials, un dels aspectes claus perquè un concurs internacional funcioni. I si es vol ser seriós, el jurat ha de ser d'alçada, està clar. Vostè, Antoni, any rere any s'anima a fer aquest concurs. Una vegada acabat aquest concurs, quan acabi el proper cap de setmana, del 17, 18 i 19, vostè suposo que ja pensarà en un altre. O descansem, anem a descansar, hem acabat aquest... A veure, sí, és obligat un descans després de l'activitat molt intensa que representa un curs concurs d'aquestes característiques. Però està clar, jo espero continuar una novena edició i una desena, i la meva intenció és de poder millorar els premis, que puguin tenir retribucions importants en metàl·lic, però bueno, per això necessito un recolzament que de moment no he trobat. Costa, no? Costa de l'administració, millor, costa una mica trobar un recolzament. Costa, però bueno, és el que hi ha, és el que tenim. Sí. Això tindrem aquest vuitè curs concurs a Piera el 17, 18 i 19, ho dic bé? Sí, 17, 18 i 19 de setembre. Convidem els vilatans. Poden venir o s'ha de guardar alguna entrada, s'han de... alguna aplicació? A veure, els alumnes, diguem, actius, els participants, doncs paguen la seva quota, i després també hi ha una quota, ara no recordo quan és, això ho posen a les barres, em sembla que són 20 euros o 30, no ho recordo, per si hi ha persones que volen assistir a tot el curs d'interpretació. O sigui, que si hi ha algú que vol assistir dissabte i diumenge, doncs ha de pagar aquesta quantitat. En canvi, pel concert de cloenda, per el que és pròpiament el concurs, a les 4 de la tarda, això és entrada lliure. Okay. O sigui, el concurs el diumenge a la tarda és entrada lliure. Únicament, doncs, les persones que vulguin assistir al curs han de pagar aquesta quota. Doncs ja ho sabeu, qui vulgui doncs, gaudir d'aquesta música, és una petita quota que tot això té una gestió, té uns gastos, que no és fàcil organitzar-ho, però el vilatà està convidat doncs, a gaudir de bona música, música que vostè se l'estima molt, Antoni? Aquesta música culta, que sempre vostè m'ha parlat de música culta. Bueno, jo m'estimo la música perquè si no me l'estimés, en fi, no m'hi dedicaria. Vull dir, és absolutament obligatori doncs, que una persona que vulgui fer l'art, qui diu música, doncs no sé, pintura o qualsevol art, és vocacional i t'ho has d'estimar, si no, no té cap sentit. Tu ho diràs. Vostè s'imagina un món... mira, aquest 2020 hem passat el que hem passat, que tot el món ja ho sap, ha faltat molta cultura, ha faltat molta música, ha faltat etc, etc, etc. Vostè s'imagina un món sense música, sense cultura, sense... No me'l vull imaginar, no me'l vull imaginar perquè jo crec que justament la cultura i l'art és una de les coses que enalteix el ser humà i cultiva l'esperit. Per tant, si el ser humà arribés a un punt doncs, que per la tecnologia, pel que sigui, per un progrés mal entès, doncs la cultura i l'art no existís, jo crec que el ser humà, des d'un punt de vista espiritual, tindria molt poc sentit, o cap. Hem d'estimar la cultura, hem d'estimar la música, hem d'estimar el món, hem d'estimar el món. D'estimar la vida. Hem d'estimar la vida, molt bé, Antoni, molt bé. 17, 18, 19 de setembre, doncs el 8è curs concurs d'internacional de piano a la nostra vila, a Cala Mestra. Però és que l'Antoni no només prepara això, l'Antoni és un màquina, perquè també ja té preparat, ho diré bé, el 4è Festival Internacional de Música a Piera i Hostalets de Pierola. Aquest any s'afegeix Hostalets, eh? Sí, això és octubre, però bueno, fem publicitat. Ostres. Les tres primeres edicions doncs, es va fer tot a Piera, però aquest any, per problemes de logística, doncs, es fa a dos localitats, que és Piera i Hostalets de Pierola,
que per sort està a 1,5 km de Piera, per tant, és tot molt, molt unificat. I el primer concert amb una magnífica violoncel·lista russa, que és la Sveta Truska, doncs s'inaugura en el lloc on, on sempre s'han fet els concerts, que és el santuari, un lloc meravellós, el santuari de Piera, i els altres dos concerts es fan doncs, a l'Auditori de Cal Figueres, veig aquí. A l'Auditori Cal Figueres de d'Hostalers de Pierola, sí. Doncs aquest festival té lloc els tres primers diumenges d'octubre. Exacte. Sveta Truska, ho dic bé? Sí, molt bé. Doncs música de Bach, Tchaikovsky, Marais, Casal, Besses i Huguet. Un luxe! Sí, que, sí, que pugui, pugui tocar esta música seva. Sí, sí, és, un, és una gran sort doncs, que em trobo amb intèrprets doncs, que estan encantats en tocar la meva música i per mi és un honor. Què té aquesta noia? Què té aquesta noia que no tingui una altra? Ho té tot, no? Bueno, cada intèrpret té unes qualitats específiques que són en fi, úniques, que és cada persona és un món, vull dir, no hi ha ningú doncs igual, tots som diferents, per tant, tots aportem coses diferents. Això passa amb tot, això passa amb l'esport, amb el futbol, amb el... o sigui, les característiques i les virtuts doncs, de cadascú són úniques. Són úniques. I els defectes també. Sí, també, perquè també, sí. cada persona de nosaltres tenim el nostre... Les nostres imperfeccions. Diumenge 3 d'octubre, hem dit, a les 7 de la tarda, al santuari d'aquí de Piera, a l'església de Santa Maria, a l'Sveta Truska, doncs, tot el Vilatà també podrà gaudir d'aquest concert, que l'església Santa Maria té una audició fantàstica també. Sí. I la veritat que gaudir d'un concert allà, d'una tarda d'octubre... Doncs, sí, sí, és una gran sort que tenim perquè la major part d'esglésies tenen una reverberació molt gran i aquí és una excepció, l'acústica és excepcional, molt, molt bona. I després el 10 d'octubre doncs, ja anem cap a Hostalets, que ja tindrem doncs, també una gran pianista, com és l'Helena Font. Sí, que doncs, toca doncs, en la categoria, per dir-ho d'alguna manera, de joves intèrprets, que és una noia molt jove, que té 21 anys, que l'any passat precisament va guanyar la 7a edició del meu concurs internacional, i fa un programa molt, molt bonic, toca obres de Schumann, Debussy i Liszt, i en fi, és un programa d'obres doncs, meravelloses. Que gaudirem d'ella. Sí, sí, segur. Gaudirem d'ella perquè també veure com mou els seus dits i com mou el seu cos és gaudir, gaudir de la música, gaudir doncs, sí, sí. de l'Helena, que la tindrem a Hostalets de Pierola. I el diumenge 17 d'octubre doncs, tindrem a un senyor sí. que tinc aquí davant meu i la Marina Klimova. Sí, sí, Antoni Bessas i... El concert de Cluenda, doncs, una cantant russa que viu a Barcelona, molt completa, eclèctica, per això doncs, fem un programa que és variadíssim, molt eclèctic. Jo també et faré alguna intervenció de piano sol, per tant tindré l'honor d'acompanyar amb aquesta magnífica cantant russa. Espectacular, no? Sí, escoltar sí. escoltar com la seva veu, com fa les seves expressions. Sí, perquè a més ella fa un repertori rus, que evidentment és molt seu, però és que també fa repertori americà, perquè hi ha Gershwin, o sigui, per un costat hi ha Rimsky-Korsakov i Rachmaninoff, però també hi ha Gershwin i després hi ha tot un ventall de música catalana. O sigui, amb Montpou, Montsalvatge, unes obres meves que són unes estrenes, i hi ha també música alemana i... Ja ho dic bé, alemana i austríaca, que és Mozart i Schubert. Per tant, el programa és molt variat, passa per molts estils, i el públic haurà d'estar molt concentrat per anar copsant doncs, aquests mons diferents de tantes cançons diferents. Gaudirem d'un festival internacional de música doncs, amb moltíssimes ganes que arribin aquests 3, 10 i 17 d'octubre a Piera i Hostalets de Pierola. Nosaltres hi serem. Molt bé. Nosaltres hi serem, ja ho sabeu, tot Vilatà de Piera d'Hostalets ja sap que nosaltres ens estimem la música, ens estimem la cultura i sempre que podem doncs anem a tot i nosaltres doncs, si no és un, serà un altre, però nosaltres hi serem
a Hostalets de Pierola, en el Festival Internacional. Molt bé, fantàstic, benvingut, doncs. I també hi serem al curs, concurs d'aquest setembre, 17, 18 i 19 de setembre, a l'Auditori de Cala Mestra. Des de Televisió de Piera, Antoni. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies. Moltíssimes felicitats per la seva empenta de tirar endavant la música, la cultura. Doncs les seves ganes de que Piera Hostalets s'unifiquin per la música. I reitero que felicitats, de veritat. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs Antoni Besses, doncs, compositor i músic d'aquí, que fa 4 anys que viu a la vila de Piera, doncs ens ha explicat, doncs, reiterem, el curs concurs, que és el 5, 6, 7, 8, el 8è curs concurs que prepara la Cala Mestra a Piera, i després al mes d'octubre el 4è Festival Internacional de Música, que es celebrarà a Piera i Hostalets de Pierola. Escolteu, aneu buscant a poc els links i aneu adquirint les entrades, perquè se me pone la piel de gallina, perquè heu de venir a gaudir d'una gran música. Fins la propera, passeu bé.